I l'altra opció de la disjuntiva passa necessàriament per repensar aquells elements i actuar sobre aquells elements que no ens agrada com estaven fets o com estaven sustentats abans de la pandèmia. I això té a veure, per exemple, en reforçar el paper d'organitzacions internacionals, reforçar la cooperació global, reforçar la lògica dels béns públics globals, en particular la salut, reforçar la lluita contra el canvi climàtic i arribar a una lògica de concertació major per fer front a aquests problemes. Hi ha una lògica d'acció política que es desprèn del moment post-pandèmia que ens dibuixarà, en funció de les decisions que prenguem avui, quin tipus de món estem construint el dia de demà. I això passa tant per l'acció que pugui fer Biden com a nou president dels Estats Units, per l'èxit i el bon ús dels fons de recuperació europeu que s'han posat a sobre la taula i que són, en bona part, un pas endavant en lògica de construcció europea, passarà per tota una sèrie de decisions que es començaran a prendre aquest 2021, però que, com deia, evidentment no s'aturen el 2021. És la tercera oportunitat que volia posar sobre la taula, que és la qüestió climàtica. I tenim una cita clarament identificada en l'agenda, que és la COP de Glasgow a la tardor, amb una certa carrera positiva entre els grans blocs econòmics del planeta per veure qui és més ambiciós a l'hora dels seus plans de transició energètica, retallada d'emissions i tot plegat. I, a més, hem pres més consciència de la vulnerabilitat del que és fer front a una crisi de naturalesa global i també del fet que davant d'una situació d'excepcionalitat com la que hem viscut amb la pandèmia som capaços de prendre mesures dràstiques per fer front a l'emergència. I si hi ha una emergència climàtica i hi ha un cert consciència científic de que ens hi estem apropant, doncs es pot plantejar social i políticament diguem-ne, la pandèmia com una mena d'assaig general, no?, del qual hem d'aprendre per fer front a futures crisis.